Hola, bones tardes. Anem a començar la segona part del nostre curs. Treballarem en l'aprenentatge basat en projectes. Hi ha qui defensa una barrera clara entre problemes i projectes, però en la situació actual no creiem que això sigui així. Creiem que quan estem desenvolupant un projecte també estem resolent un problema. Si bé, fixem-nos que quan nosaltres estem treballant amb els alumnes un problema, nosaltres posem el problema. Quan estem treballant en projecte, els alumnes escullen el projecte. Quan treballem en problemes, els alumnes fixen els seus objectius d'aprenentatge i quan estem treballant en projectes, ells fixen què volen fer. Nosaltres els proporcionem, en general, més guia en el cas dels projectes que dels problemes. Si bé nosaltres creiem que el treballar en projectes inclou el treballar en problemes. Sigui el que sigui la diferència, lo important és que hi ha uns punts específics del treball en projectes. Anem-ho a veure. En primer lloc, els projectes són d'una extensió bastant més gran que no els problemes. Quan es desenvolupa un projecte es pot estar una setmana com a mínim fent un mes, un trimestre, un curs, en funció del que es vulgui. També podem fer un gran projecte dividit en projectes. També podem fer una altra cosa, i és que aquest projecte inclogui diferents elements, diferents parts, com a subprojectes. En principi, nosaltres pensem que un projecte, nosaltres i molts altres, evidentment, que un projecte té una sèrie de punts característics, com són el tindre un objectiu concret, és a dir, un producte. El problema es resol en funció del que volen resoldre els alumnes. Per un projecte es crea un producte, es crea alguna cosa tangible. Per exemple, es pot crear un coet, es pot crear una peixera, es pot crear una emissora de ràdio, es poden crear diferents coses. Anem a veure al llarg d'aquestes 3 setmanes què és l'específic de treball en projectes, com es treballa en projectes, què implica a nivell d'equip, això és importantíssim, a nivell d'equip de professors i a nivell d'escola al treballar en projectes. Esperem que us sigui útil i que puguem tirar endavant moltes idees i molts projectes realment bons. Gràcies, ens veiem.